És una 19a edició, vull dir, passa bastant en el centre de Reus. Reus té unes places precioses, des de modernistes, amb estètica d'edat medieval, molt modernes. Vull dir, els espais els decidim en funció dels espectacles, evidentment, però hi ha places que són cada any, són les grans places, la Mercadal, Plaça Llibertat, hi ha moltes places que evidentment són les places grosses i que són les que gent vol veure. Anar al carrer crec que és una de les millors maneres. Si la gent ha d'anar al teatre ha de sortir de casa. Quan ocupes el carrer, ocupes l'espai quotidià que s'utilitza, el transformes, li dones un altre punt de vista i a més és com si entressis al menjador de casa de la gent, directament. Estàs compartint el sofà. Entres directament a sentar-te al cantó, al sofà, amb la gent. Aleshores és una forma molt directa d'explicar les coses i de que la gent rebi les coses i a més, des de sempre reivindiquem que la cultura ha de ser per tothom i precisament potser els que no s'ho poden permetre són els que més ho necessiten. En conseqüència, més imprescindible que el Trapezi, com sempre ha fet, aposti per omplir totes les places possibles de Reus.